Tornem a Benillup perquè s'agreuja la situació del barranc de Caraita. Esteu veient una imatge del barranc i ara eixe mateix punt en altra imatge després d'una solsida. Ho notareu perquè hi ha menys vegetació degut a eixa pèrdua de terreny. La situació està molt difícil, sobretot per a aquestes cases que veieu ahir que estan pròximes al barranc. Nosaltres ens anem cap allà per a parlar amb el veïnat. Hola, Ximo. Venim a veure com està la situació del barranc. I ara estem en un punt que és greu, això. Ve d'antes del 2004, però recalem en el 2004, que va fer una ploguda molt forta, i ahir es van encendre les llums d'alarma. I estem peleant des d'entonces. El que no comprenem és com les administracions, que en realitat les som nosaltres les que estem pagant-les, no facin eco de la situació i la gravetat que això té. Què té que passar més perquè es facin càrrec i busquin solucions? En les nostres mans han fet el possible. Perquè el tipus de terra que és argilenca, quan hi ha pluges continuades, que va solcint i van portant-se-ho. En anys s'han anat bancals sencers. Ahir sí, n'hi ha unes cases disseminades que en realitat ara avui ja no existeixen. Sí. Estaven totalment al barranc. I això és el que no volem que s'hi plagui. Nosaltres no som una gent que tenim doble vivienda, tenim esta. En tenim una i la tenim que defendre com siga. Vamos, ja és càrrec de consciència. Hola, Javier y Manolo. Hola, Carolina, Manuel, ¿qué tal? Esta casa que tenim així és la que més pròxima s'ha quedat ja del barranc. 7 metres, 100 metres, 8 metres està al voltant del que és el barranc i com podràs comprovar, tot això ja es comença a estar la solsida, entonces la preocupació ja és màxima. Manuel, així estem veient com s'aproxima cap a sa casa el barranc i vostès han fet coses, per exemple, plantar piteres. Sí, ens van dir que això arraïla prou per aguantar el terreno, queda eixa de tot el que van plantar. En ajudes van fer un desaigüe per canalitzar les aigües de les teulades, totes les que peguen així a la part del barranc, que l'aigua no vinguera al barranc. I li van fer molt de bé. A l'alcance nostre ja no n'hi ha res més, no podem fer res més nosaltres. I esperem que mos vinguen el que té que vindre, una ajuda. No saps si això se n'anirà 1 metre, o se n'anirà 10, o se n'anirà 15, igual una tonga se'n va tot. Està molt perillós, molt més de lo que la gent es pensa. Gràcies, Manuel. Me'n vaig en Javier. Anem a l'altra part. Adéu. Adéu. Esta és l'última solsida que s'ha registrat després d'un temporal de pluges. Quant de tros se n'ha anat? 7 metres per ahir, per una distància d'uns 7 o 8 metres també més, però seran 35 o 40 metres. Aquesta és la preocupació, el que ens fa que passa allà d'enfront, on estan les cases. I quina és la solució? Perquè l'última vegada que vam vindre nosaltres sí que sabien que s'estaven fent estudis. Sí, s'ha fet un anteprojecte del que és el tema de consolidació del barranc. A part de tot el que és la part dalt, d'impermeabilitzar-la, que és el més important, perquè una volta que impermeabilitzes la part de dalt, fas un mirador gran o un passeig gran, estàs arreplegant tota l'aigua. Això la canalitzes i ja la desvies fora del barranc. Evites que s'empape el terreno i que aquest cúmul d'aigua passi el que està passant així. Què és el que farà després? Consolidar en taluig el que és la part del barranc perquè la poqueta ja desprendiment que pugui tindre s'aguanten aquests taluts. A veure si es posa pronte en funcionament i que es doni solució a això. Això esperem, que el més pront possible ens faci ja la Diputació el projecte que està fent, està en tràmits, i a veure si per fons europeus o per conselleria o entre totes les administracions podem fer força i deixem de patir d'esta manera.